Molta gent ens pregunta com treballem amb agricultura regenerativa i, per tant, sense utilitzar pesticides de síntesi química i controlem la mosca de l'oliva, que és una mosca que posa un ou a dins l'oliva, sobretot durant el mes d'agost i setembre. D'aquest ou en surt una larva que fa una galeria per dins l'oliva, després surt la mosca i torna a començar el pròxim cicle, però aquesta galeria que fa la larva dins l'oliva, en primer lloc fa caure l'oliva i en segon lloc la que no cau la deixa en un estat sanitari molt dolent, perquè després en aquestes ferides, com les que veieu aquí, apareixen fongs. I aquests fongs poden donar problemes, aromes dolents a l'oli, defectes aromàtics que fan que l'oli no sigui extra verge. Si tenim molt d'atac de mosca, molta picada a l'oliva, és molt difícil que tinguem un oli extra verge. I avui us vull explicar com combatem aquest problema sense utilitzar els productes de sempre, els pesticides, en aquest cas insecticides de síntesi química. I ens trobem a Menorca, ens trobem en un lloc, en una plantació d'oliveres, on, com veureu, totes les oliveres són de color blanc, i no és perquè siguin una varietat blanca, sinó perquè el que fem aquí per combatre la mosca és fer un tractament amb un producte que es diu caolí, que pinta literalment els arbres i els fruits de color blanc. És un producte natural, és una argila caolinítica. És un producte que es pot adquirir a qualsevol establiment on venguin productes fitosanitaris. És un producte que apliquem amb un atomitzador. S'ha d'anar amb compte perquè les dosis són molt altes i s'ha de barrejar molt bé abans de posar dintre la màquina o la bota per fer les aplicacions. I el que fa aquest producte és que, en certa manera, embrut l'oliva i fa que aquesta sigui molt menys atractiva per la mosca. Aquest producte no extermina les mosques, sinó que fa que se sentin molt menys atretes per posar el seu ou, perquè d'aquí en surti una larva a dintre el fruit. Combinem aquesta tècnica amb d'altres, com la captura massiva, que són aquest tipus de trampes d'aquí, que el que fan és atreure els adults de mosca amb un atraient alimentari i un atraient sexual i eliminar-los. No sempre els utilitzem, però en llocs com Menorca, on tenim humitats relatives molt elevades durant tot l'estiu pràcticament, perquè el mar està molt present, on tenim temperatures suaus, la població d'adults de mosca és extraordinària, és molt elevada. Llavors, en aquests casos sí que solem utilitzar aquestes trampes per a reduir població adulta. En llocs on la pressió de mosca no és tan elevada, on l'estiu presenta unes temperatures molt altes, per sobre de 32-33 graus, els ous de la mosca deixen de ser viables. Si tenim humitats relatives baixes a l'estiu i temperatures molt altes, de forma natural, la majoria d'ous no arriben a eclosionar mai. Però en casos extrems on tenim molta mosca, aquí tenim moltíssima mosca, el caolí és una de les millors eines que tenim per a protegir les olives de les picades i amb agricultura certificada ecològica, com és el cas d'aquesta finca de Son Felip, aconseguir uns olis extra verges d'una grandíssima qualitat.